a la COP. Cada dia, un dia diferent. Amb Jordi Duran. Molt bé, Cristian Machio, bon dia. Bona hora. L'espai de teatre... Què us passa, nois? Estem aquí parlant. De les vostres coses, no? De les nostres coses. Sí. Sí. Per què fa tanta gràcia, les vostres coses? Bueno, perquè saps què passa? Que ens hem conegut molt fent assajant aquesta funció. Sí, ens hem fet amigos. I jo sóc com si fos el seu germà gran. Podria dir el seu tiet. O el seu pare. S'ha fet un petit silenci. Però no, jo dic germà gran. No, sí, sí, germà gran, germà gran. Ah, germà gran. Bé, qui són aquesta gent? Home, l'Àngel Llàcer segurament l'heu conegut perquè... Aquesta veu de gallina que té, no? No, no, perquè té aquest plus de popularitat que l'ha acompanyat sempre, perquè fa moltes coses, però com dèiem l'altre dia amb en Cristian Machio, és un home molt seriós a l'hora de plantejar la feina, no? És que de vegades hi ha gent que es perd una mica amb els personatges o els papers que juguen determinats moments de la seva vida professional que ha de fer altres coses, no? Però fent teatre és molt, una persona molt seriosa, a més, molt professional i que hi posa tota la carn a la graella. I és per això que avui, ara comentant alguna crítica que els han fet, que us foten bastant a caldo, estava emprenyat. Home, ho estàs dient com si fos una cosa normal. No, ens han fet moltes crítiques i n'hi ha una que ens diu, no que no se'ls fot a caldo, que ens diu com ho hauríem d'haver fet. Clar, dius, home, no cal que em diguis com ho hauria d'haver fet. Ja, però has d'estar obert, no? Jo a mi cada dia em truca gent i m'envien correus electrònics dient, escolta, quina merda d'entrevista, com pot ser que diguis això? Bueno, ja se sap. Ja tens el... No, sí, que no agradi, em sembla, però si no agradi és normal, si al meu germà no li agrada, per exemple. No? No. Per què no? Bueno, explica'm un moment, vull saber... Això no hauríem d'haver dit. Vull saber, no, el teu germà és més gran o més petit? Més gran, més gran. Més gran, molt no, bé. No, sí que li agrada, sí. Però, a veure, les coses... Què? Fa gràcia això, ara. Saber que hi ha un germà teu que no li ha agradat l'obra, que no la pot ni veure. No, no és tant, home, que no és veritat. L'obra agrada, jo crec que a tothom. Sí, jo crec que una cosa de les coses bones que té és que agrada a la gent que no li agrada el teatre des d'un primer moment. Vull dir que no és allò que només li agrada... Gent que no està acostumada a veure el teatre li agrada. Clar. És com que li distreu. Però això, algú que li agradi molt el teatre, sent fer aquesta afirmació, diu... És que ja heu perdut el públic de teatre. No, s'equivoquen. Aquest noi que acaba de parlar és el Carlos Cuevas, sí, ningú l'ha presentat. Sí. I estem parlant de Madame Melville, per cert. Estàs intentant... Dir com has de fer la teva... fer una entrevista. No pot estar una persona parlant i que no l'hagis presentada en antena. Estic creant l'efecte d'intríngulis, de dir, qui són, qui és aquest home. Aquest noi que parla... Ara no hauria de dir-nos com fer ràdio, a veure. D'entrada, jo he estat presentant una dona que no ha vingut. Però és que em sembla que no ha vingut perquè no ha pogut venir. És que està fotuda. Què va passar ahir? Que no vau fer ahir funció? Bueno, és que ahir estava constipadeta. A veure, un moment. Madame Melville, al Teatre Borràs de Barcelona, fins al 31 de juliol. El director és l'Àngel Llàcer i els protagonistes són en Carlos Cuevas i... Qui més? La Clara Segura. La Clara Segura. I deixem dir que també la Montse Vehí. Clar. Que és que fa un paper extraordinari. Sí. Que no es vegi la foto al cartell no vol dir que no hi surti. Però estem fent una propaganda molt bona de l'obra dient que ens han fet una crítica nefasta, que al meu germà no li agrada i que la Clara està malalta. O sigui, a partir d'aquí, vinga! Avui ja funciona. No, però això és una primícia que tenim. Ja funciona avui? Sí, clar. De fet, per això no ha vingut, perquè està a casa d'això i ara se n'anava a l'acupuntor i no sé què i tal. I jo he parlat amb ella aquest matí. Quins nervis, no? Haver de recuperar la veu, perquè, clar, nosaltres que ens dediquem a aquestes coses, fa molta angúnia. T'ho passes malament perquè vols recuperar i te n'adones que no pots. Van passant les hores, s'acosta el moment... No, però avui jo l'he sentida i estava bé. I jo l'he sentit bé. Vull dir que li he dit, et veus, et canses parlant amb mi? Em diu, no. Però què no li agrada al teu germà? És que ara he quedat jo amb el tema aquest, eh? Parlem-hi. L'argument, els personatges... L'argument, el personatge... No, el meu germà pensa que és una... li agrada molt tot, li agrada molt la feina que hem fet, li agrada la interpretació dels tres actors, li agrada el suc que li ha tret a l'obra, el que potser no li agrada és l'obra en si, com es digui, no l'obra, l'escriptura de l'obra. Sempre hi ha algú que ho diu, això de... Escolta, què li vas veure aquest text quan el vas llegir? Sí, exacte. Què li vas veure, tu, això? Bueno, jo li vaig veure el suc que li podia treure, és a dir, quan vam començar a assajar,
el Carlos i la Clara i la Montse em deien, aquesta obra, si no passa res, aquesta obra. No? Pues que és una obra que no passa res, no. Bàsicament. Cada cop és pitjor, això, eh? No, sí, passa, sí, no, que no passa res. L'estem recomanant molt, eh? Molt, no, però és que és la veritat, però ens ha quedat molt bé. I la gent, bueno, la gent s'aixeca a aplaudir, Carlos. Sí, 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 a cada final. I la gent surt entusiasmada, el Twitter em va ple de quina emoció i com ens ha agradat. Vull dir que en parlo així perquè és una obra que agrada moltíssim. Ara no és una xorrada, això. Ara semblarà que vulgui fer la tonteria, però quan considereu, quin temps considereu que és just d'aplaudiment? Perquè de vegades no ho saps mai, no? Clar. Si estàs premiant poc, massa, excessivament... Jo crec que aquí aplaudeixen molt. Jo crec, sí, però jo crec que jo em sento més content no en la durada dels aplaudiments, sinó en la intensitat. Alerta. Sí. Aquesta afirmació és molt bona, eh? Sí, quan acaba la cançó final i es fa fosc a l'escenari, la manera en com esclata el públic a aplaudir, jo crec que és el detonant de com ha anat la funció, com l'ha rebut i com la gent ho expressa. Però surten a saludar 5 o 6 vegades, eh? Sí, sí, no baixen de les 4 mai. O sigui... Molt bé. M'entens? Que normalment són 3, eh? Allò que dius 3, vinga, sí, adiós. Sí, ja, vinga, fora. O sigui... Sí, la de cortesia i vinga, i cap a casa. Bueno, i com és que tu vas pensar que aquest jove actor podia fer aquest paper? Perquè és, a veure, algú el coneixerà, bàsicament, sempre s'ha de fer referència a això, la seva aparició, bueno, una telesèrie, de, sobretot, no? El vent del Pla. El vent del Pla. El Biel, és el Biel de Vent del Pla, el fill de la Teresa. Sí, però... És el fill de la Teresa. Oi, com ha crescut aquest nen. Si era un nen, mira ara com està. Exactament. És el comentari, és el comentari. És el comentari, però com s'ha fet? El Carlos té 15 anys i el personatge també té 15 anys, que podria haver agafat un noi més jove o un noi més gran, de 25 anys, i fer-lo colar com un de 15, no? Però és que jo volia aquesta cosa, perquè el Carlos passa de nosaltres absolutament. O sigui, de cop estàs parlant amb ell i se li embala, no t'escolta, saps, aquesta cosa de l'adolescent total. Aquests són els millors. I aleshores, clar, ens va molt bé a l'obra, perquè de cop es mira les altres dues com dient, què esteu fent, saps? O sigui, les dues actrius, les altres, elles estan allà amb el seu món, els ombres, la vida, el no sé què, llavors l'intenten seduir o no a l'altre que necessita carinyo, tal, i ells se les mira com dient, a mi m'expliqueu. M'entens? I llavors això, si no tens 15 anys, no ho tens. Ja, però a l'hora de treballar amb ell, d'aplicar mètode, de dir-li, aquestes són les directrius, ara, xaval, ens hem de posar a treballar i estarem aquí unes hores repetint i repetint i repetint, també es nota els 15 anys i allò de dir, n'estic fart? Bueno, es cansa, sí, de tant es cansa. Bueno, escolta, però em porto bé, eh? Tens de l'hora del pati, al moment que dius, ja ho veus. Recreu. No, però es porta superbé, eh? Però molt, o sigui... Ara hauràs de parlar una mica perquè aquest tio té un tros de síndria entre les mans, sí, i no pot mossegar perquè tota l'estona... Saps què vols que t'expliqui? Que no t'ho havia explicat. L'altre dia vaig acabar la funció i surto fora i una dona diu, no m'he cregut la funció perquè el noi no té 15 anys. Diu, jo no em crec que aquest noi tingui 15 anys. I la gent li deia, no, però sí que té 15 anys. I diu, no, aquest noi no té 15 anys ni de broma. Però què et feia? Més gran? Suposo, clar. Clar. Em feia molt més gran. No, però que ha de tenir 15 anys aquest noi, no m'ho he cregut. No, és que noi, fa d'home. I et tenia al costat i no reconeixia, potser. Clar, bueno, jo estava, no, acabava de sortir de la dutxa, me n'anava, estava parlant amb uns pares i amb un amic i no sé què, i és com... I vaig pensar, bueno, doncs no tinc 15 perquè anys. Perquè fa d'home, i llavors també, potser no, es transforma. Perquè l'obra explicada és molt bonica. A mi m'agrada molt i per això la vaig fer i us he convençut. Malgrat que no passi res. Què? Encara que no, clar. No passi res. És que no passa... Mira, la gràcia de l'obra és que són dues obres que passen a la vegada. Mm-hmm. És a dir, una que és els fets que passen quotidians al pis de la Clodí, el Clodí Melville, amb el seu alumne Cal, que són coses normals. Sí, està fent marigana, Posen discos, no sé què, escolten, se'n van al Louvre, tornen, posen música, l'escolten... Parlen de literatura... Ballen... Vale? Tot això no és res. O sigui, és un dia que no passa res. La gràcia de l'obra és tot el que passa per sota i no es diu. Clar. És molt xajovià, això, eh? Escolta'm una cosa... És molt xajofià. Sí, no, és veritat. Sí, sí. I llavors, clar, la feina... Aquesta te l'has buscada. Ho sento, eh? Ho sento, però te l'has buscada. La que o sigui, la feina difícil, el que era difícil, era fer les dues obres. O sigui, la que no es diu i la que es diu. I aquí era la complicació, i aquí és la grandesa que jo li veia. Jo els hi deia, mira, si vosaltres feu Los Puentes de Madison i llegim el guió de Los Puentes de Madison... Vaya rotllo. Vaya rotllo. Mm. Dius, coge la maneta del cotxe. Intenta abrir-la, no la abre. Meryl Streep la deja allí. Lo mira i se va. Clar, és un rotllo.
Però clar, després surt la Meryl Streep i ho fa, i flipes. Però si aquesta obra estigués en pel·lícula, és la típica pel·lícula que l'enganxen sense voler fer zapping a la tele i t'enganxes. Sí, jo la vull fer. És la típica pel·lícula que... Ah, la vols dir? Què vols dir? Que ja esteu en tractes? I jo, estem en tractes. Sí, parlem. Ja ho parlem, no? Ja ho parlem. Però no, però vull dir això, és la típica pel·lícula que dius, va, me'n vaig a dormir, i l'enganxes, i se't fan les tantes de la matinada veient-la. Com Pretty Woman. Clar. Escolta, i com és que vas fent més tu, que ets un, com en deien a casa, ja sé que és un cul de mal seient, un cul de mal asiento, a mi m'agrada més, no? Però vas fent coses i vas arriscant i hi ha gent disposada a jugar-se als quartos i ara amb les retallades i la gent està una mica així amb aquesta mala llet, i no només mala llet, amb aquesta indignació, amb ganes que passi ja el túnel aquest i veure petites llums, costa, no? Costa, bueno, mira, de fet aquesta obra és de tres personatges. Vull dir, clar, si hagués sigut... Tu ja vas a buscar determinat per això. No, aquesta va ser perquè jo fa molt temps que volia fer-la. Molt, molt, molt. Doncs llavors què m'expliques? Bueno, però per sort, aquesta tenia tres personatges, saps? I s'ha pogut muntar. I clar, s'ha pogut muntar. Si arriba a tenir vuit, doncs no ho hauria pogut fer, clar. Però aquesta ja fa molt de temps. De fet, la volia fer amb un altre nen que ja s'ha fet més gran. Què? Clar, perquè això fa 10 anys, gran, no?, que es va estrenar, bueno, això. Bueno, és el Nau, el Bet, que quants anys té el Nau? Clar, el Nau en té 20. 20. Clar, no. Clar, jo volia fer-ho, perquè me'n recordo, ahir vaig parlar amb un amic meu d'una obra, que vam fer una obra junts a Madrid, que ja en tinc 30, que la vaig fer aquí, vaig anar a Madrid a fer-la, que això deu fer 5 anys, i diu, i allà ja em vas parlar d'aquesta obra. I jo la volia fer amb el Nau, que tenia 15 anys aleshores. I el Nau es va fent gran, i llavors vaig dir, bueno, doncs m'he quedat sense nen, anirem a buscar un altre. Anirem a buscar un altre. Escolta, i me'n vaig anar a Brindel Pla. A Breda. I vaig dir que hi ha un nen i me'n diu el Biel. I vaig trobar el Carlos. Escolta, i és bona, no?, la Clara Segura. És que jo trobo que és una d'aquelles actrius que projecta normalitat, naturalitat, això, en estat pur. I trobo que costa molt, que no es noti que la gent imposta. I que ja sé que el teatre a vegades requereix d'aquesta impostació perquè et vegin arquejar una cella des de l'última fila i que has de modular la veu, però en canvi la Clara Segura té aquesta cosa que sap convèncer en la distància curta i en la llarga. Jo penso, jo no hi entenc gaire, però a mi em sembla que és una grandíssima actriu. Sí, no, jo també ho crec, que és espectacular la Clara. Vull dir, jo quan... És que l'Àngel ja m'ho va dir, diu, bueno, sí que hem de treballar i tal, però és que tu et posaràs a fer jo i veuràs la Clara com et diu les coses i és que ja et sortirà sol. Vull dir, la Clara porta un pes enorme de la funció i és que és tan bona que et diu una cosa i tu ja és que saps com donar-li la rèplica, saps com contestar-li. Vull dir, ella mateixa ja et posa, et diu la pregunta i et fa la meitat de la resposta. Bueno, però aquest senyor devia dir, sí, està molt bé això, però... Bueno, clar, l'Àngela m'ha treballat també. No, home, no. A mi el que li passava al Carlos amb la Clara, a mi em passava amb la Vicky Peña. O sigui, amb la Vicky Peña no havies de fer res. O sigui, només havies de mirar-la, ella et deia i tu només havies de contestar. Vas coincidir amb Little Night Music, no? A Little Night Music, exacte. I me'n recordo allà... Fa 10 anys, també, això. Sí. Jo tenia 15. Fixa't. I aleshores... M'ho crec. Sí. I aleshores, jo me'n recordo la Vicky Peña, jo no havia de fer res, jo havia de... Res, ella em mirava, em deia no sé què, i jo me la mirava i contestava, i ho feies bé sense voler. Clar, perquè només havies de mirar i contestar. Va fer molta gràcia que comencés l'obra, no sé si és del text original o és collita vostra, amb el somni d'estiu, perquè vaig pensar... És del text original. Sí, mira la vida com doncs és. Quina casualitat, és, eh? No? Ja explica la casualitat. Jo fa 10 anys vaig fer el somni d'una nit d'estiu al Borràs, al Teatre Borràs. Amb la Clara Segura i la Montse Bellvei. I això va ser la meva primera obra que vaig fer. I la meva primera obra que vaig actuar vaig fer de Papageno. Feia de Papageno al Teatre Nacional de Catalunya amb el somni de Mozart. Correcte. I l'obra aquesta comença amb el somni de nit d'estiu i acaba amb els Papageno. O sigui, les dues obres... Era teva, aquesta obra. Exacte. És que és Madame Melville. És Poite. Sí. No, però estem supercontents, eh? O sigui, nosaltres parlem així, jo crec, d'aquesta manera desenfadada, perquè estem... Clar, perquè... I va venir gent i... Sí. Ompliu cada dia. O sigui, nosaltres tenim por, som com a la botigueta, avui ve gent, saps, allò amb aquella por. I sí, la gent s'ho explica, la gent s'ho diu, la gent surt contenta, vull dir que... La gràcia de fer teatre també és aquesta, no? O sigui, que fas la gent feliç i que se'n van a casa seva havent-se emocionat o havent viscut alguna cosa. Això està bé. A mi aquest discurs de vegades el trobo faltar una mica en això que en diuen el teatre català i el fet de la transcendència i els aires, que entenc, que de vegades el teatre públic busqui, no sé, i les vanguardes també estan per això. Però nosaltres no tenim aires de res. No. Bueno, ell una miqueta, perquè... Perquè ja comença. Ja comença a tenir un puntet allò de... Tu aniràs a l'escola, Carlos. Aniràs a l'institut ara i faràs tota interpretació i et dedicaràs... Jo, bueno, ara he de fer batxillerat.
he de fer batxillerat i... No, bueno, però bé, aquí quan tenies, quan s'ha de fer respiracions, clar, vull dir, Stanislavskis i conyes... I després què farà? Aniràs a l'Institut del Teatre? Bueno, no ho sabem, és una opció. T'està dient que no, eh? L'Àngel m'està dient que no. No caiguis, no caiguis. Que faci el que ell vulgui. Sí, ja ho veurem. Però si tu li haguessis de recomanar alguna cosa, què li diries? Que no s'aparti de mi. Molt bé. Per començar. Ho dius seriosament? Sí, sí, sí. Sí, tu, perquè jo també penso que de vegades quan algú té un bagatge i té alguna cosa i algun talent i va fent, no diré que em facis gran, però va fent anys, també ha de saber, no sé, abocar una part de tot això que l'acompanya i compartir-ho i fins i tot fer aquesta feina de mestratge o de tutela de gent que... No, que a veure, pensant, no? El Carlos Amorant, i com que ho fa tan bé, doncs tothom voldrà treballar amb ell i vindran directors... S'oblidarà de tu, Àngel. Sí, no, s'oblidarà de mi segur. Per pur egoisme. Sí, no, no, jo ho dic no, perquè jo el guiaré. Bueno, clar, pel bon camí. Bueno, clar, segons el meu criteri, però bueno, el meu criteri que té bastant sentit comú. Tinc bastant sentit comú. Tens sentit comú, sí, sí. Bueno, cuidao, eh? Cuidao que lo dices, eh? No, vull dir que jo què sé, que després... clar, el Carlos ara tothom el voldrà. Tothom el voldrà perquè ho fa molt bé, la veritat. I és molt treballador, i és bon nano, i és bona persona. I té tabletes de... Escolta, i té tabletes de... Sí. Sí, perquè va al gimnàs tot el dia. Es passa el dia al gimnàs. Què dius? Pres de banca, ja pres de banca. Ja ni de broma, ni de broma. Es no passa el dia al gimnàs. Ni de broma. Què va, si cada dia vaig a sopar al Burger King? Sí, Burger King. Sí, no? Sí, home, sí, que està... Jo vaig a sopar cada dia al Burger King i no tinc aquesta tableta. Però perquè està... Bueno, perquè tinc 15 anys, entens? Jo als 15 anys era una bola. Va, va, va. Ah, escolta, que han tingut 15 anys, també, i sabem el que passa. Amb amics, està allà el Burger King, Orquina Ona, i sí. Quasi cada dia. Però vas a curtir-te una mica al gimnàs? No, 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 de veritat, no. Però què dius? Res, no, fot més ràbia. Quina ràbia, eh? No. I tu, Àngel, combines, vas fent què? No, ara s'estan fotent de riure aquí, ens han aixecat la camisa, segur. No. Que fas moltes més coses, alhora, què vol dir què? No. Què m'has preguntat? És la merda, no? Jo l'altre dia, Jordi, jo el que em vaig dir l'altre dia, és que segur que l'Àngel, per cada bé, dirà que li agrada fer-ho de tot. Però jo crec que quan l'Àngel s'ho passa bé de veritat, és dirigint aquest tipus de coses i és muntant un Jerónimo Stilton i és muntant un Madame Melville. O sigui, avui ens ha arribat això de premsa que feu ja, començareu la gira, la gira de Jerónimo Stilton. Ah, doncs jo no la sé. Sí, sí, mira, aviam si ho trobo. No hi haig d'anar? Ah, no? De tant en tant no et deixes caure allò per mira. Ja va sol, no? Ja va sol. Ja va sol, no? Vull dir, ara assajaré abans... Però no, és que té el personal. No, home, no, abans d'anar de gira assajarem una setmana i ho reassajarem i llavors us deu una vegada... Jo no me n'aniré a Manlleu. Tu diràs que has d'anar fet amb Manlleu. Bueno, més que res... Que se'ns ha perdut. No, més que res perquè estic dirigint una altra obra. Ara començo una altra obra. Quina? Això t'anava a preguntar, perquè com que no pares... Bueno, una altra obra que estrenaré al setembre al Condal. Ah, i no vols ara barrejar les coses, no? No puc. O hi ha venido a patrocinar esto? De riure, de molt riure. De molt riure? Vodevil? Però vols fer el favor de no... Vodevil, sí. Bueno, Cristian, no em preguntis tantes coses, ja, tu ja ho sabràs en el moment... Reposició d'un vodevil? No, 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 no. És una cosa nova amb gent jove, tot gent jove. Tot gent jove. Tot gent jove. Tot gent jove. Tu hi saps? És una mica com ja el tinc 30. Ah, no ho saps. Tu ja en tinc 30? Sí. Doncs una mica com ja el tinc 30, no? Que tot gent jove, menys la Montplans, però en aquest cas no hi ha Montplans i és tot gent jove. Bueno. Molt bé, doncs... Hi ha alguna altra cosa? Sí. Què? Bueno, és que no sé si puc dir. Després faig un altre espectacle, que és el desembre, i després al gener me'n vaig a Madrid a dirigir un altre espectacle. Això està molt bé, no? Poder tenir... No? Això I, no, tan pautat, i com a actor ja no et veurem, ja. On? Com a actor ja no et veurem. Sí, o... com a actor sí. El que passa és que haig de quadrar-ho molt. De fet, amb el Pere Riera li vaig demanar, li vaig fer un parlar, perquè vaig anar a veure Lluny de Nuc, al Teatre Nacional, que m'agrada molt. Llavors li vaig dir, Pere, és que jo vull tornar a fer d'actor i m'agradaria que escrivissis una obra per mi, pels meus amics i no sé què i tal. I vaig dir als meus amics que volia que participessin i tal. I va escriure una obra que està molt bé. I llavors hem de buscar el lloc i el moment on fer-ho. És molt bo, no?, que puguis oferir una companyia i que escriguin una obra. Els meus amics. I que escriguin... Està molt bé. Perquè sí, perquè això, la gent habitualment no pot fer això. La feina, poder barrejar la feina amb l'amistat... No, poder fer sí que es pot fer. A veure, molts amics dels que he fet fent teatre. Vull dir que tots, saps? Tots, molts, quasi tots. El Carlos i jo ara ens hem fet amics. I ens hem conegut fent teatre. Sí, però ja veus, està preparant altres projectes i tu no en saps res. I tu no saps res, Se siente. Perquè fa Madame Melville. Que això durarà, això durarà. Fins quan? Això durarà fins que la Clara marxi. Perquè té una altra cosa, penso. Ah, sí? No, sí, penso que ara estem aquí, al mes d'ara, juny, juliol, i tira que te vas, no? I tira que te vas. Sí. Bueno. I esteu aquí aguantant enmig del grec, eh?
Sí. O sigui, allò... Us ho guiseu, us ho mengeu... Ja, però és que jo no... Bueno, vull dir que el, anar al Grec o anar al Borràs és el mateix, però la persona que ha de fer un cotxe igual o un metro igual anar a un sí, lloc o l'altre. Sí, però a nivell de promoció, a nivell de difusió... Clar. A nivell... És més complicat, eh? Però no nosaltres, grec. Jo crec que hem aconseguit que la gent sàpiga que es fa Madame Melville. I tant. No ho sé, eh? Sí. Jo I a crec... més en molt poc temps, perquè fa un mes o un mes i alguna cosa, la gent no sabia res d'aquesta obra. Clar, és que no sabien res. Res, vull dir, era una obra que la gent no sabia que existia. També el no cartell que crida molt l'atenció, és molt... Sí, el cartell, la enganxa. Gent, vull dir, les sensacions de la gent són molt bones. Jo, o sigui, no sé, jo a vegades he anat a veure el teatre i la gent al final no s'espera. Jo ara, cada dia, hi ha gent esperant-se que t'espera per felicitar, si no a mi, a la Clara o a... O feliciten molt a l'Amparo, la feliciten molt. L'altre dia em van venir i em van dir feliciteu, sisplau, a l'Amparo Fernández, la coreògrafa, que no sé què. Perquè ballen, això és un secret que no podem explicar. Ah, però no, vull dir que al final de cada funció troba gent que felicita i que està agraïda de veure i no sé. I la gràcia d'aquest espectacle crec que connecta amb un ventall molt ampli de públic, és a dir, la gent adolescent, perquè, per exemple, va venir un amic del Carlos que deia que s'agraeix molt aquesta funció per nosaltres adolescents perquè no fan obres on ens sentim identificats. I aquestes se senten identificats, clar. Perquè, clar, és un noi de 15 anys, no? Llavors, jo crec que tot aquest ventall de gent jove, d'adolescents, que no, moltes vegades no tenen oferta de teatre, poden anar a veure aquesta obra de teatre. El que si la tenen és molt estereotipada, no? Molt de cliché. Clar, ahir un amic meu feia 5 mesos amb la nòvia i com a regal va decidir venir a veure Madame Melville. 5 mesos? Una eternitat, 5 mesos. I què tal? Com els va? Els va molt bé, sí, està molt content. Llàstima que s'ha suspendre la funció, però... Però així se'n van poder anar a sopar abans. Clar, no, però vull dir que la gent jove s'interessa per aquestes coses. Clar, llavors, de fet, hi ha la gent jove, després hi ha la gent més gran i després hi ha els altres que recorden el 66, perquè és París, no sé què, tal, tal. Vull dir que abarca molta gent i totes les nenes adolescents que quan acaba la funció van i agafen la camisa de Carl i la oloren. Ah, sí? Això va passar l'altre dia. La acaba camisa. La funció, la camisa ell, es deixa, para. Ell deixa la camisa a l'escenari. A l'escenari, clar. Sí, quan es despulla. Fem un ball i ens contenim la roba i deixo la camisa a l'escenari tirada. I aleshores van anar unes noies i van anar a agafar la camisa. Que fuerte, tío, que fuerte! I van olorar la camisa i van fer fotos amb la camisa de Carl. La van tornar, però... La van tornar? Sí, home, clar que la van tornar. No està presumant. Sí, sí. Quina angúnia, no? Bueno, no ho sé, no? Bueno, no sé, em va fer una mica de coseta. No, t'has d'anar acostumant, eh? Això forma part del l'estrellato. Bueno, l'estrellato, i bum! Exacte, l'estrellato. Des del que puja, baixa. Això també ho has de saber. Això sí, tant. Bueno, escolta'm, jo ja és que ja no sé què més preguntar sense repetir-me una mica, eh? Vull dir, jo he acabat ja aquí, jo fins aquí puc arribar. Pues on marxem? No? Podeu marxar. Pues som-hi, jo ets anar al dentista. Sí? Sí. Què tens? És que m'ha caigut un empaste. Què dius? Una ortodòncia? No, com es diu això? Què rius? Res, res. Oh, és que se m'ha caigut. Ell que creix jove, que no... Clar, no, però és mitja dent, eh? No és una dent sencera. Allò que et posen un empaste, eh? Pues, ara aniré a fer-me això. Jo pensava que havies d'anar a una altra ràdio a fer crítiques de teatre. No. Avui no, avui no, ho fes els dimarts. Tu i jo som homòlegs, com si diguéssim. Sí, fem el mateix, no? Sí, però tu ja fa temps que també que ho fas, eh? Perquè jo fa molts anys, eh? Que fa de crític, eh? Sí. Però això està bé, home, jo veure, me'n refiaria bastant més d'una crítica d'un home com ell que no una com tu, que no de mi. No, exacte, perquè tu ets un actor, un director frustrat. Com que no es pugui fer això, et dediques a la crítica. En canvi, ell, podem fer una cosa i l'altra, doncs sap valorar ben bé la idiosincràsia, les vicissituds, les dificultats... Com se l'estien aquí, eh? Tu programa, Carlos. Són molt amics. I tu, mentretant, anar menjant meló... Clar, me'n poseu aquí el meló... No, però quan fas crítica, realment et distancies o no? Sí, absolutament. És igual, si és un amic, si no és un amic... Sí, no, no. És que, a més, a veure, jo el que intento és que la gent vagi al teatre. El que intento és animar-lo, saps? O sigui, no aniré destruint, ni em faré l'interessant, ni diré jo en sé molt i això és una merda, com fan molts crítics, saps? No, jo no. Jo el que vull és intentar que la gent vagi al teatre. La meva funció és intentar animar la gent. Aleshores, quan hi ha una cosa que no m'agrada, sí, que dic, això és una merda! I ho dic així, eh? Vull dir que... Però, bueno, perquè no em va agradar, però no passa res. O sigui, hi ha una cosa... Quina és l'última gran merda que has vist? No, no t'ho diré. Però, o sigui, hi ha una cosa que no passa res, que és la meva opinió. Clar. És a dir, és que no té cap importància. És la meva opinió. I si jo penso que és una merda, no vol dir que ho sigui. Vol dir que jo ho penso. M'entens? O sigui, sí que hi ha coses que estan mal fetes. O sigui, per exemple, Hair estava mal fet. O sigui, ja pots mirar-t'ho com per on vulguis, que allò està mal fet. És com si tu fas una paella i se't cuba l'arròs. Però el vas veure. Sí, ho vaig arribar a veure tot sencer. Vas tastar la paella. Sí, sí, clar. O sigui, per exemple, hi ha obres que vaig i me'n vaig a la mitja part, no? O sigui... Jo... Sí, o sigui, tu fas sí. Això? Sí. Jo he arribat a aguantar, però el que no està escrit, eh?
Sí, sí però tu... Ja, no, jo no aguanto, jo ja no aguanto. No, jo és un tema de respecte, però també penso... Estic pagant una entrada aquí, si no m'estan donant el que a mi em sembla que em mereixo per haver pagat aquella entrada, hauria de poder marxar, no? Per això nosaltres no fem mitja part, perquè si la gent no pot marxar. Clar, és com que... No, la nostra sorpresa... Tanquem les portes amb clau, també. No, dura una hora i mitja la nostra. Però, no, és veritat, jo què sé, hi ha coses que estan ben fetes i mal fetes, és el que dèiem abans amb en Cristian, no? O sigui, la nostra obra pot agradar o no pot agradar, però està ben feta. Exacte. O sigui, no, no pots dir que no. Ja està. O sigui, des d'un punt de vista d'ofici, de plantejament, tot això és correcte. Ara, a partir d'aquí... Pot agradar o no. O sigui, el que no pots dir de la nostra obra és que està mal feta. Ja està, és com qui menja una fondue, a mi no m'agrada el formatge. Però jo no podré negar que aquell plat de formatges és boníssim. No t'agrada el formatge? No. És que no ho entenc. Bueno, no, és igual, tampoc no ve el cas, un tema, però cap formatge? No. No, no. Bueno, m'ho puc menjar tot, perquè ja tinc una edat que tu menges tot, però no m'agrada. No. Vale. Perfecte, doncs ho aniríem deixant aquí, no? Ja, amb el formatge ja està, no? De l'Estilton. Amb l'Estilton. Ja. Exacte. Doncs, escolta, Carlos... Carlos o Carles? Carlos. Carlos, eh? Apureu perquè la Clara segura ha de marxar, no? O sigui que... No, la Clara segura està de l'acupuntor, ara. Que no espereu anar al Borràs a veure l'obra. Que aneu ja. Ah, clar, això sí. Sí, fins al 4 de... Home, vas posar un 8,5. Un 8,5 és molt, eh? És molt, potser, no? Sí. T'has pensat, fem revisió. Fem revisió, a veure, baixem revisió de nota. No. Has posat un parell de deus. No, però jo crec que si la tornessis a veure, t'agradaria més. Segur. Segur. Perquè és d'aquestes obres, jo crec que quan hi penses, com més hi penses, més t'agrada. O sigui, quan surts al teatre dius, bueno, bé, no. Llavors, jo crec que van passant els dies i vas pensant i et va agradant més. Perquè enganya, perquè, o sigui, té una façana de comedieta que no ho és. Exacte. És que necessita una segona... I t'enganya, i la primera impressió que tens... Sí, és com el que diu l'Àngel, té una lectura per baix. Que necessita una segona anada a veure-la, no? No, però és que és veritat. O sigui, jo vaig... Hi ha una cosa, i és que jo el que volia fer amb aquesta obra és que semblés alegre, com les persones, que hi ha persones que semblen alegres, i després furgues una miqueta, i quan se'n va aquella persona que ha sigut molt alegre, dius, ui, potser no ho era tant, saps? Doncs jo és el que he volgut fer amb aquesta obra, que potser és la meva vida en aquests moments. És autobiogràfica? Bueno, va, prou, tu, Madame Melville... La Clara ens envia un missatge. Teatre Borràs de Barcelona. La Clara ens envia un missatge, Li estan clavant agulles i estan enviant missatges. Sí, ens ha enviat un missatge. A veure què diu. Diu, quina pena no haver estat amb vosaltres. Molt bé l'entrevista, genial tots. Tots, tots vol dir tots. Tots hem estat bé. Moltes gràcies, Clara. Clara, un petonàs, de veritat, perquè... I a més és una bona persona i se la nota, saps? Perquè jo sempre estic reivindicant això. No, no, i jo també. I és una cosa que sempre miro a les companyies de teatre. A les meves companyies, sempre. Bona gent. Vull que sigui bona gent. Mira, és que celebro coincidir amb això, perquè a vegades hi ha gent que a mi em diu però com pots dir aquestes coses? Interessa que treballar amb bons professionals. Sí, però que siguin bones persones. Exacte. O sigui, jo prefereixo agafar un actor que tingui menys talent que un altre, però que sigui bona persona i que no em cagui tot el cop. Perquè al final ells s'ho passen estupendament bé a l'escenari. I això es transmet i punt. O sigui, l'energia que tu crees es transmet a l'espectador. I això, i et diuen una cosa màgica, què ha passat, per què? Doncs perquè l'energia que es crea és bona. I això és igual, totalment si no és la millor obra del món, és igual si no és la millor obra del món. Que és igual. Però ho he passat molt bé. És que és això, és que és això. Doncs va, vinga. I al final, Melville... Siguem, ja ens vols acomiadar, ja sí, ara sí, no et deixem. Perquè m'estan fent cares. Ara de, ja no et deixem. Saps quan comencen a tocar el rellotge? Me n'haig d'anar al dentista, que tinc a les 12, al clot. I després surts allò que et queda la boca... El clot. Avui et passes migdia amb la boca mig dormida. I que t'acaba que hi ha una mica de moquet. Escupa. Quin riure. Carlos, Àngel, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres, moltes gràcies per convidar-nos. Igualment per venir. Home.